Amb ganes i nervis. Així encaren les Drag Girls el que serà el seu debut a la Lliga Nacional Femenina de Futbol Americà. Les badalonines disputaran el seu primer partit lluny de Badalona, al camp de les Black Demons de Madrid. Serà durillo per elles. És el primer partit, moltes no han fet contacte mai, llavors clar, és molt diferent als entrenos, perquè per falta de gent no podem fer doncs, el que seria atac contra defensa. Llavors primer hem fet molt d'atac per poder tenir un playbook, per poder tenir opcions de jugar a la pilota, i la defensa serà, doncs, com li diem aquí, defensa corazón. El rival de les Drag Girls ja es va estrenar la setmana passada a la competició. Les Black Demons ho van fer amb una contundent victòria contra les Mustang. Tenen experiència, tenen gent que ha estat a la selecció, llavors ens tocarà anar allà i sobreviure, per dir-ho d'alguna manera. La Lliga Nacional Femenina de Futbol Americà consta de 6 equips que han quedat enquadrats en dues conferències, la de l'Oest i la de l'Est, on s'hi troba el conjunt badaloní. El principal problema és que les noies, totes, per no dir... Bueno, gairebé totes, per no dir totes, són noves. Llavors, clar, és el seu primer partit, llavors hi haurà els nervis del primer partit, els nervis del viatge, que són 8 hores d'autocar, sortim a les 5 del matí. Bueno, estem a veure com va. El matx es jugarà dissabte. Per poder veure les Drag Girls a Badalona, caldrà esperar fins al proper 14 d'abril.